I comencem el nostre programa d'avui amb la primera entrevista d'esta nit. Tinc que ser ja els meus convidats preparats perquè este cap de setmana s'està significant dalt de les taules de la Sala Circo de València un espectacle que s'anomena Mm, manos, manos quietas, espectáculo en las aulas. I bueno, m'acompanya el seu director, Miquel Aparici, bona i també dos de les seues actrius, Silvia Rico i Maribel Casai. Molt bona nit a les dos també. Ni que no esteu sols a l'escenari, n'hi no? ha altres companys que no han pogut vindre ací perquè no acabem així tots, però des d'ací els manem una salutació, no? mi, també. Clar, Qui vos acompanya? A Maria Viñana i a Sergi Ustribano, eh. per suposat ara es veurem de seguida, no parem, però sí, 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 no hem pogut estar, però sí. Molt bé, bueno, estareu, este, estareu este cap de setmana en la sala Circo de Fet, me comentaves, Miquel, que ahir ja ja fareu la primera actuació, no?, l'estrena. Què tal, sí. com va anar? Molt bé. La resposta del públic, com era d'esperar, eh, perquè és una, és una comèdia molt divertida. Jo crec que el que, que ha dirigit ha sigut una, una comèdia infantil per a adults. Uh -huh. En el en la qual com estàvem ben de Pinocho, eh el públic infantil no para de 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 gaudir tot el rato de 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 moviments de de situacions còmiques, de gags i, i després en el text que és de Piti Espanyol, que és, és una obra d'art, eh bueno, pues està, està tota la, tot el cop ben, mm. ben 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 barrejatsat, no? Un text de Piti Espanyol que que, que a més, va ser un text premiat, crec que en els premis Ciutat el Sira del, del 2009. Molt bé. En el seu moment verem l'espectacle quan el va, el va fer el, el Benat teatre. teatre, però això és una versió de, del mateix text de Pit Espanyol, però una miqueta diferent, no? sobretot per el tema d'una versió musical. No? A veure, conteu-me a veure que... A veure, una versió musical, una versió musical. versió... On té molta importància la música, no? És una versió música, molt, no, personal, no? molt personal, molt de personal del director, de Miquel. Mm. Ell ha agafat el text, eh, l'ha somiat d'una altra manera i, eh, i en el seu somni apareixia música, apareixien vedets, apareixien coses que després es va transmetre a nosaltres per a poder, en aquest text, posar-ho en escena. Aleshores hem jugat un poc amb pit i espanyol, que tot ja que dir-ho, però hem jugat amb molt bona fe perquè el que hem, hem, volgut és extraure la comicitat que ell ens oferia. Aleshores, Miquel el que ha fet és aquest somni passar-lo allí. Hi ha música, però no cantem, és a dir, no és un musical, és una comèdia. Mm -hmm. Molt bé. Com, com va ser això, que llegires el text i te va sí inspirar una, la mateixa història, però potser de forma més exagerada, no? de forma sí. més còmica? Eh, jo tenia molt clar quan vaig, a, quan, quan vaig començar a, a, a llegir el text que volia, volia una una comèdia típica eh, de l'herència latina d'Aristòfanes, Plauto et, o Terencio, en, en, la que els personatges estan molt definits, eh, la mare és, és bondadosa però té eh, un, un punt de pícara, eh, el pare és un, un, un severo molt recte però per raere fa les seues coses, no? Eh, que, que, molt marcats, molt marcats i molt, estereotipats. molt estereotipats. Molt, molt, caricaturi, molt, molt caricaturitzats no? en el cliché. I això els transmetia als, als actors i vam entendre molt bé que jo el que volia era definir molt bé i amb molta claritat el que volia contar cada personatge, les seues intencions, les seues debilitats, els seus desitjos, més enllà del que diuen, no? I jugar en dos frents que el públic està gaudint d'això, del que l'estàs dient i del que estàs fent per raer la teua necessitat, perquè contem una història molt clara i és com, com, com som les persones quan ens posen eh, en situació molt límita molt límit. O sigui, quan te vas a quedar, què faria, què series capaç de fer si et vas a quedar a, a l'atur, sense treball? Què, què series capaç de fer si, si dirigint un col·legi te van a denunciar com a directora? Què series capaç de fer si vas a perdre la teua, la teu, el, el, el teu estatus social i, te, i la teua reputació? Si està en xoc, què fas? Què, podri, què, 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 què series capaç de fer? I què series capaç de fer si si ofenen la teua orientació sexual. Són les situacions límits en què es troben els personatges no? que, que, que estan actuant en aquest espectacle. Ens mm -hmm. contava el director un poc aquesta situació límit que se crear als personatges, però si te pareix, Sílvia, ens contes una miqueta també el que és la sí. trama de, de l'espectacle, no? la història de la que partís, perquè, òbviament, el context és una aula, no? una escola en la que crec que se celebra una festa. Y... Es un aula, es un aula, eh, y en el aula, Miquel lo ha dicho muy bien, y es que eh, yo creo que es la vida llevada al límite, porque, porque de repente pasan cosas en los colegios, eh, es real que las madres de repente por, def por defender a su hijo eh, son capaces de todo, y de repente entre los padres hay unos líos y unas movidas... Que, y eso es lo que ha pasado, lo que pasa en este aula, ¿no? que llega hasta la directora, está el profesor de pretecnología y hay una madre que han herido a su hijo y es capaz de todo, de hacer lo que sea, por defender a su hijo y por, de repente, pues, eh, eh, de defender los... Bueno, por hacerle ver a su, a, al, al, al que es mi, mi ex marido. Eh, cómo pensamos las mujeres, cómo nos sentimos las mujeres. Y mm. entonces esto llevado al límite, imagínate. Yo le, eh, leí esta semana que nuestra compañera María Albiñana lo definió muy bien en Facebook, porque dijo que era una bacanal. <laughs> lo que pasa allí es una bacanal <laughs> en la que todo el mundo de repente no sabes lo que va a pasar. Y yo a mí, a mí me, me resulta curioso que que estamos haciendo una cosa de papás, de mamás, de hijos y aquí la única mamá era yo en los ensayos <laughs> sí. Sí, sí. y ellos una vez en un ensayo pararon un poco y estábamos haciendo un, un descanso y decían es que esto esto es una locura y yo les decía a ver y tú eres no? la que me podías decir claro la visión de Miquel eh, es muy cómica y es muy loca pero es que es la vida real o sea les enseñé un chat real de la clase de mi hijo, sí, de lo sí. que estaba ocurriendo en ese momento, yo les decía, es que esto se calienta, y sí, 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 a saber sí. dónde podría llegar. Es así. Sí, que les madres se pueden ver muy reflexadas también, ¿no? la, la, la nos calentamos, en... y las personas. De todas manera y ahora que ir a los espectadores también, si han visto el teaser, vean ve, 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 ve las imágenes, y ahí está ahí, venga a ah. al altrebal. ¿vale? Esa <laughs> es la parte... La part més, si diguem, més còmica, no? Més exagerada. Sí, que, que crida més l'atenció. Eh? Això té un procés fins a arribar ahir. No arribem ahir ja, clar, eh? clar, de primeres. Eh? Se va, té un publicant. procés que desemboca en aquestes accions, en aquesta botgeria, perquè la gent va posant-se en situació de poquet a poquet. Sí. És que no, és que de, de sobte, perquè sempre vaig dir, la gent pensarà que estem ahir tots, estem parlant no, no, de botgeria, no, no, de somnis, veritat, de no sé què, tal, mm. de que podem arribar als extrems, però hi ha un procés, ha un procés sí. que justifica aquesta sí. part que... La veritat és que estem molta estona eh, eh, en, en, sí ixe, que... en, eixa, en eixa part de butxeria, eh? sí. però no és la totalitat de l'obra. No, sí que hem vist en algunes sí. imatges que estem veient que, com, com havíem comentat al principi, sí que n'hi ha una part eh, de música, no? de, de, de més sí. de festiva. Com s'introduís tot això en l'espectacle? Com arribem a aquesta situació? Eh... Formen part de la, de la pròpia història o són moments de com de són, són, són com més oníric, no sé no, com... Si de, sí, si, hi ha un moment oníric, un moment oníric que, està, que és, es, eh, està la música dins de les, de les tres eh, mares, bueno, mares, professora mares, eh, que estan en, en, eh, eh, pues, eh tenint l'agressor, al, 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 al supost agressor, eh, en el que sona eh, Així hablava Zaratrusta, de Richard Strauss, i això és l'única música extra diegética que sí. digo que es la que suena desde fuera pero que no está, no está sentin se dins. Uh -huh. dins lo que ocurre es que el profesor está netechante el aula porque acaba de pasar un carnaval y ahí te posa la música al ni a un mando en una, en una de las taules y en una de las escenas eh, la, la, el personaje de, de aurora de la, de la ex de manuel del agresor es, es caudamund del mando y activa una música que, que, que precisamente és una música en la que en el, agressor, o sigui, sea, el seu exmarit i ella i ella ballaven i, i, que es recorda, entonces ballen una mm. música. Però no contestó, mira, no contestó que vinguin a vore en la sala, sala circo. I bueno, eh, eh, bueno... No, lo, Home, no, no, o sea, no, no, contar, no, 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 I l'altra música, sense... És, que ja ho dic per a que vulgui saber lo que ocurreix, claro. pues es el que ocorreix, pues és el... És el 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 professor homosexual que bueno pues que per la seva orientació, pues li diu no vols eh, no vols un caldo, pues tinc dos dos. Tasses. dos tasses. <ríe> <ríe> bueno, un espectacle, imagine que molt divertit per a la gent que està en el pati de butaques que de segur que que riu moltíssim al llarg de l'espectacle, però imagino que per a vosaltres també, no? Com... Una pregunta, Verònica. Això <laughs> <per què no? laughs> <laughs> és el que passa en aquest espectacle, que la sensació, jo crec que donem una sensació d'estar de, de molt frescs, tots molt, molt, molt improvisant, fins i tot, que ens diuen, fins i tot ens planteja el públic que si nosaltres que estem dient, si tot està en el guió, o, o nosaltres, anem, si està en el text o anem... Está no, no, no todo está, todo, está todo en el texto, pero a amés, no solo se está en el texto, sino que no podemos votarnos ni un de los de lo que digan bocadillos, ¿no? que son esta, esta serie de text que todos tenemos eh, sí. mol poqueta frase cada sí, escú, sí, casi sí, dos sí. parábolas. Pa, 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 pa. En cuanto te despistes un poco, que mires al del público y dices, uy, este, yo ¿no sabía que había vinculo este? Ya te has perdido. <laughs> Sí, sí. Perquè és un ritme molt trepidant. Molt trepidant. I perquè molt esteu moltes vegades tots en, en escena. Absolutament, no? però des del començament de l'obra també exigeix que l'energia del Molta personatge estigui al 100%. Molt concentrat. O sigui, perquè perquè no pots entrar poqueta a poqueta, i vas agafant-te, i després ja ve el final, i ve l'oclusió, i el personatge també passa aquest procés, no. no. El personatge el principi... des del començament ja està a tope. I nosaltres hem d'entrar, com... que, que ens costa entrar perquè és un esforç de 0 a 100 en ja, que t'hi toca entrar. No? La sensació que donem, que és, jo crec que és perquè s'ha treballat molt bé, és de relax, que nosaltres som així, que tot passa per casualitat i fins i tot improvisem. Clar, això és un regal que el públic et digui aquestes Clar, quasi. clar, eh, òbviament, perquè... I ho deia sonar de bonita, però Verònica, però que nosaltres és... és... se peguem mm. una palisa abans d'entrar, de dir, estem fets d'exercici, sí, comencem sí. a la veu, no sé però què... Però això està molt bé perquè és senyal que esteu molt, molt frescos de cara al públic, no? Que no ah, exacte. Que no sí. estàs es esperant moment. que diga alguna cosa per a... Mm. Ets... Vale, sé que ara me toca, no? Sinó que se dona aquesta sensació frenètic, de... Frenètic, de... frenètic. Imagina quan t'acabeu, ve la sensació sí. de... Es mucho esfuerzo y acabas agotado, agotado. Además tiene una cosa muy, muy bonita que ya a mí no me había pasado nunca en teatro y es que Miquel eh, nos explicó que quería que el texto fuera muy rápido, incluso vamos pa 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 pa, pa o sea, vamos incluso eh, chafándonos unos a los otros. Entonces es lo que dice Maribel, hay que estar muy, muy escuchando todo porque de repente pueden haber dicho tu pie y no te has dado cuenta, o sea, y tienes que saber la frase que va. Y esa, eso es una cosa Porque que ocurre. Hay que vos en... molde entre vos sí, Eso sí. ocurre en las películas de Woody Allen, que es como la vida misma, ¿no? Y Miquel lo ha querido llevar al teatro, me parece súper original, mm -hmm. pero eso requiere mucho esfuerzo. O sea, que por un parte televisión actor. también, ¿no? De serie Bien. de televisión. Un televisión. Yo sí. creo que eh, todo este auge de las de series de televisión que te animara, que están triunfantes y que, y que son de éxito y que, y que porten sí, si sabe, en els quals està molt, molt definit cada un dels rols i tot això, és una font d'inspiració, des de l'ho. Jo crec que és un, és un moment en què el teatre tenim que rebre i ser suc de, de les de les, de, les, de les sèries de televisió perquè, perquè el públic està assegut al, seus, al seu sofà vent tot, totes les setmanes aquestes sèries i quan vas al teatre tu necessites la mateixa sensació d'anar-te'n i gaudir i riure't i passar-ho... Eh, fenomenal, ¿no? Y no quedarte siempre en el misache, ¿no? De, de porque, ¿cómo pueden ser mejor eh, sociedad, o mesma hora, sino que, que nos digan lo matéis, pero, pero rialles. Jo he contat 200 rialles perquè tinc el vídeo. Ah, tu ho vas contant? Sí. sí que són els espectacles? Sí. Es que es que, que és 3, no? no, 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 no. Es que és 3. Ah, bueno, 180 <laughs> per ahí i, i, i durant 90 minuts 85 són dos rialles. Però que la nina vol moltes que sonen en paral·lel i no, a no se a podrà minut. contar. No, però no vos riegueu perquè els guionistes escriuen diguent d'ací, a 3, pam, ací, tac, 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 tam, pam, i jo vaig jo quan estic dirigint-los, pam, així n'hi ha que ficar algo, pam, que ja n'hi ha quatre coses... Que així m'han baixat les carcallades, així sí, n'hi sí. ha que ficar un sí, sistema, sí, no? Sí. Sí. I entonces tot això, fiquem a, a, funcionar i, bueno, aquestes dones, que són unes impressionants actrius, m'ho fan molt fàcil perquè quan les, les deixes treballar, dius, la mare de senyor, no m'ho havia imaginat tan bé, no? O, o sigui, sea, els has jo, deixat sí, aportar sí, a elles per també suport. molt jo, de... Jo, jo els fico en, en el canal, elles me capten, i arren, i, i me van traguent moltes, moltes coses que dius, bueno, doncs pues, pues, eh, està Enric Quinto, no?, l'actor, i és que ja, ja no pots més. O sigui, sea, jo, jo eh, de, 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 de cor vos ho dic, no?, es, ha sigut dirigir-les, ha sigut com, com un plaer impressionant, i, i veure, ahir, l'estrena i, i veure el teu somni fer realitat, Bueno, millor que, que no sé... No ho digues, no digues, no ho digues, no ho digues, no ho digues. Bueno, ja que esteu vosaltres dos així, me parli una miqueta dels personatges que vos ha tocat interpretar a cada una. Jo soc la directora de, de l'escola, eh, Y Ay, realmente... La que mana, la que <laughs> mana. el, el cotarro. Eso, eso es lo que Piti Español volía. Eso es lo que Piti Español volía. Pero no el que volía, Miquel. A lo el es el que, el que ella hace eh, de un personaje... que en lloc de ser eh, representar la institució, el que tu penses que, que ha de ser la directora del centre, a la que també li van a ficar una querella o una queixa o una de, denúncia perquè un dels xiquets eh, li han pegat i no se sap qui... I tal. Eh, recau sobre una persona de sobte que en lloc d'anar forta és... Què faig? Ara, ara no sé què fer, i se recolza absolutament en els altres personatges. O sigui, sea, és, és dolça, és fràgil, innocent. és uh, innocent, mm. és tot el contrari. Que això va ser el primer repte que em va presentar, mm. i mm. que jo no entenia absolutament res, però, <laughs> però ho entrem, no? I això va ser el primer repte que em va presentar. I això i es, deixa, es deixa portar un poc. Jo crec que la bondat que té el personatge que al final acaba resolviendo todo porque ella fa que fluyan tan ¿no? que, que no haya malestar, ella no a que haya malestar, que ningún pegue, que no haya... Hagi... Eso yo creo que acaba resolviendo un poco también porque el ambiente el, el relaja. Mm. Muy bien. ¿Y en el teucar Silvia? El, en mi caso es el contrario, totalmente a más sí. sí. Porque mi personaje es eh, la ex de este chico pobrecito. La, Al que la, le hacemos la, todo esto. La madre, ¿no? Sí, en la, realidad nosotros no. vamos a. Soy no. una de las madres. Ah, una de las madres, sí. vale. Eh, en, en realidad, mi ex marido y yo vamos a tener una reunión entrevista. Entrevista. Mm, ya lo <laughs> descubriréis porque digo esto. <laughs> Cuando vengáis a la sala, circo. A <laughs> eh, en realidad, vamos a reunirnos con la directora. Y lo que pasa es que la mía es una trepa. Eh, que está aliada con, con otro hombre, ha dejado a, a su ex eh, porque se ha quedado en paro y porque es un pobre chico y ella quiere más. Entonces, la mía, eh, mi personaje, mm, es todo lo contrario a Maribel. Es decir, eh, la mía es muy planificadora, es, tiene mucho carácter, es una mujer que sabe lo que quiere y, y es muy estratega. Entonces, ha sido un personaje... Mm. Complicado, complicado, porque a pesar de que Miquel lo tiene muy claro y tenía muy claro lo que quería, eh, para mí ha sido, ha sido complicado hacerlo porque tenía que estar pensando en todo momento: esta mujer con e ella, esta frase, porque la dice? Y el otro. Claro, tú relación oh, claro. cada uno con eso también le a María, a Sergi, a todos, es, ¿real? realmente el proceso cree que todos han pasado sí. más o menos por la misma intensidad de proceso de treball. trabajo. Pero es verdad que el Cádiz Miguel Miquel es, es es verdad y es que él lo tiene muy claro, pero compra mol. <laughs> compra mucho. Yo, yo pensé, yo, yo, yo me siento muy bien porque Miquel tenía muy claro el casting o sea, es que quería. es fácil, ¿no? Compra lo que él, le anima a pedir. <laughs> él, él dice que está contento y, y nos hace sentir así también a nosotros nos hace sentir que somos las mujeres que él quería y nos cuida mucho entonces eso te hace, mm. te hace creer en él a pesar de, de todas las movidas que nos montamos las actrices siempre en todas las funciones <laughs> pero te hace creer y, y te hace ofrecer entonces y entonces como te compra, tú le ofreces y él te compra, pues es muy chulo. Pues, pues sigues ofreciéndole. Claro, que, esperas, que no te queda ¿vale? más remedio. Claro. Bueno, tí, pues <laughs> muchísimas gracias. Está en Digantavans que, pero Mospare parece pueden sentir eh, reflexados en, en algunas situaciones, ¿no? Pero imaginé que una, un colectivo también que le fará mucha gracia a este espectáculo es el colectivo precisamente del profesorado, ¿no? Pues, de, sí, de, sí, de, sí. ¿no? Es docente, sí, es maestro, sí, es profesor, claro. pero lo que es el contexto del de espectáculo y las situaciones también, también se pueden sentir morales. Pensa no? que la realitat supera la ficció una vegada més. Sí, sí, una seguríssim, una seguríssim. Sí. Bueno, pues recordem als nostres espectadors que este cap de setmana estareu en la sala Circo de València i que, bueno, que vatzen a vols, que segur que s'ho se passen d'allò més bé i que ho moltíssim. Moltíssimes gràcies. Gràcies a, gràcies a vosaltres. I recorxa als vostres companys. No, no par, <ríeix> gràcies. gràcies. Nosaltres anem a continuar, se n'anem ara mateix a la sala Rosafa, perquè en aquesta temporada torna l'espectacle Som Show i, a més, amb una novetat, amb la incorporació de la Margot.